hem de treure això, que no li està menjant els peixos. Ai, calla, que estem en un vídeo. Sí, grossa que és, El peix encara està viu, que va fent així amb la boqueta. Ai, pobret, està sofrint. Molt. Ai, Sergi, Últimes paraules. deixa'm-li treure de la boca. Últimes No, és que vull que es mori, que està merda de bitxo. Nosaltres li hem de fer, l'hem d'agafar i li hem de fotre plasca. Pobre peix. Oh, no, mira que els ous de la d'esto, de cargolina. Els has vist? Sí, fan una espiral. Hola, Sergi, mira. Mira els ous d'allà. Fan una espiral. Últimes paraules. Pobre, quin bitxo més escarós, està patint. Mira, mira, que està patint. Ai, Se li ha inflat el cap, se li ha inflat la cabeza. ai, Sergi, no agafis això, que és escarós. Que té sang, ai. Home, clar que té sang. Alex, no m'agafis, que és un peix. Fàstic. Ai, Ja ho veu. pobret. Però si no voleu, no cal que estigueu aquí mirant-ho. Pues que em fa pena, pues que... Mira, s'està escamant tota Però la que, sang. això és el que passa a la riera, Ja, però ho tenim amb una peixera, Sergi, és que és molt fort. Una riera pots fer... Però se li infla el cap, així. Oh, té sang. Home, esclar, què et penses que tindrà dintre? Ketchup o mostosa? És que, no sé, ketchup és el que s'assembla més a la sang. Esclar que té sang. Ai, pobret. Tots tenen sang, bueno, tots els sers vius no Tu tenen. també aquí per... Sí, a mi també, és molt feo. És que se li hinxa el cap. Se li què? Se li hinxa. Ai, pobre peix, tio. Oh, I tots aquí mirant, saps? bitxo escarós, bastant. Aquest tan gran segur que no el mata, perquè té por d'ell. Potser el ganan no el mata. Però és curiós que tots estiguin aquí, no? Al voltant del que està... Que és un espectacle. No, li està traient el cap. No. Hòstia. No. Està patint, que el peix està viu encara. Ja. Ai, que asco. La sang és pegajosa. Tu i la pegajosa. No és pegadissa, perdó. Au. Perdó. Però... Sergi, no t'ho miris des d'aquesta perspectiva. I vine cap aquí perquè es veu tot el dintre buit. Vull dir, és escarós. Ai, escarós, bitxo. Però sí que fa bones fotos, no? El teu mòbil. No bé, no? Està gravant, Maria. Sergi, Ja, aquest bueno, vídeo pues després el passarem a l'hora de recull de vols. No. Sí? Et dic que sí. Bueno, tu ja ho veuràs. Ja està mort, Ai, que asco! Hòstia, està cagant! Mira que li surt del cul! No, mira! Pot ser. Que li surt Peix. algo del cul, sí! Que li surt un xorro negre! Que no, broma! No, mira, ja veuràs, quan surti la... Els caguen per la boca. Escarosa larva... En sèrio? Que asco, caguen per al cul. I llavors, i també troben els ous per la boca. Però que està cagant el peix! A bones hores, eh? Sergi! Potser tenia molt apretón i quan... O igual. És el menjar de dintre. Ui, què mengen aquests peixos? Això. Plantes. Que s'està fotent la xitxa Bueno, de clar, se dintre. les menja, clar, se l'estan menjant. Vull que els peixos es facin grans. Aquests no creixen gaire més, eh? Tio, bueno, però això és una ja. libèl·lula. Una larva Mira, de libèl·lula. mira els ous de cargolina. A mi m'agraden molt les libèl·lules. Ai, a mi Sí. no, els ulls són fastidiosos. Però clar, per arribar a ser una libèl·lula que voli, ha de passar per això, i totes passen per això. No tornaré a dir que m'agraden les libèl·lules. Mira el cul de la libèl·lula, però que se li fa del gran. cul. Del cul. Se li fa gran i se li torna molt petit. Que ho estan gravant, oi? És igual, mira. Se sentirà és per el la vídeo classe. per recull de voz, se És per sentirà la la Mariona classe. aquí parlant del cul de la libèl·lula. Què? És molt interessant. Hòstia, pobre peix. Ai, que asco! I sobretot és que Ara es menjarà la caca del peix. Què t'hi jugues? Ai, Mariona, què passa? A veure, si li surt caca al peix, què vols que digui? Però vols dir que li preocupa gaire la libèl·lula. No li preocupa res. A la libèl·lula no en tenia. Què? És un pescado que s'està florint. Hòstia. Mira, Sergi, Hi ha un la peix víctima florit. de l'altre dia. La víctima de l'altre dia. Està florint aquí. Per què? Mira, no sé, abans que aquest peix es morís li hauríem d'haver ensenyat això, perquè això és com acabaria ell. O sigui, florint-se aquí en una Vale, peixera. ara ets... Ja et dono el teu punt de llibre. Sí que se l'està menjant. Mariona!
Molt. D'això... Se l'està menjant? D'això estava parlant Sí, sí. la Gina i la Mira. La Jimena ben sincera, sí. Has de gravar això. Sergi, mira la víctima de l'altre dia. Fastigós. Ho has de gravar perquè ho vegi Bueno, tota i la això no és classe i es fastigós. mori de fàstic. Joder. És el peix aquí florint-se. Jo sabia que estava parlant de mi. No, no, tot punt del llibre. A veure, on està? Oh, està aquí. Que asco. Per què no m'apropes una mica més?